Dir que no l'has cagat alguna vegada a la xarxa és mentir, sí, segurament, segurament. Ara, dir que per un tuit meu es va proclamar la independència de Catalunya és de tarat. Sí, el tarat és qui la va proclamar. Dile ahí un poquito la olla. No només que el mantingui, sinó que també hi hagi un fons per que els ajuntaments i la Generalitat de Catalunya... ¡Oli, Catalunya! Esa nueva ley es la manera de dar cumplimiento no solo al 25%, sino incluso más del 25% en castellano. En el fondo, lo que hay es un apartheid lingüístico en las que no pueden tener conocimiento del castellano. Muy buena. No le falta parte de razón al señor Bonilla. El problema es que luego no tiene la firmeza necesaria para hacerles frente. Es que usted pacta y financia esto. ¡Qué fuerte, no! El partit haurà de buscar un altre candidat per ocupar el seu lloc. Gràcies, Coye, justament. Gràcies, Coye, justament. Ara me gustas. Per favor, què ha passat? Oigo voces. Els nostres reporters i reporteres que tenim escampats per les nostres comarques i que ens donaran ara mateix aquesta sensació tèrmica que tenen estos moments, pobrets, els tres ahí cara al sol. I... Què dius? Què? Els tres ahí cara al sol. Aquí permanent. De fet, quan vam donar la notícia de que la separació era imminent, era la... Perdoneu. No sé què està passant aquí. Fantàstic, aquesta connexió. Ja que, ah, que ja... Ah, mira, és que tenim aquí tota gent. Fantàstic. Un despiporre. No, saps què passa? Que hi ha un viatge de fira curs, no? Home, mira, fantàstic. A veure, que saludi. Estava molt... Sí. Estava... Perdoneu que estic en directe, si no, no m'escolta. Si no podeu fer, si no feu soroll, millor. En Puigneró m'ha dit que, a falta de finançament, aquí sí que podrem muntar infraestructures. Xupa't aquesta, perro Sánchez! A veure, nova partida... Som-hi! Vinga, farem una línia de ferrocarrils. Molt bé, Pere, ets una guilla! Ui, carai, no tenim materials. Renoi, ni tampoc eines. Falta pressupost? Collons, però això ja ho sabia. El pressupost que se t'havia assignat s'acaba d'invertir per fer un pàrquing a la Moraleja. A la madrileña. Cago en los pedrer. Si vols més pressupost, compra l'expansió renovar, pacta amb el PSOE. Ai, que ja m'han tornat a prendre el pèl. Puigneró, que això no rutlla. Calma, Pere, calma. Ets el millor president de la Generalitat de la història. Hola, sóc el Xavi. Soy Ansu. Estoy aquí para descubrir... La samarreta de l'any vinent. Sí? Som-hi. Me gusta mucho. Bueno, molt bé. M'agrada. M'agrada el color. Bé. A veure si ens dóna sort. Ja et dic, a mi em sembla patètic tot això. Que estan exaurides les entrades pel vostre concert al Palau Sant Jordi. Moltes gràcies! Per això... Alguna. Farem un segon concert! Heu de cantar aquesta cançó al Sant Jordi i tota Catalunya l'ha de veure en directe. Heu de venir al Palau Sant Jordi a veure els que encara no teniu entrades, que, per cert, s'estan venent moltes entrades! Saps on passarà això? Al Sant Jordi. Compreu la vostra entrada. M'acaben de dir des de direcció que s'estan venent les entrades el dia 17, que me la quiten de les manos. Ah, el concert del dissabte està ple i el del diumenge queden poquetes entrades. Estàvem mirant ara amb el Miqui les entrades. Entrem a les zones del Palau Sant Jordi del segon concert i està quasi tot venut. I espavileu, compreu les entrades i aprofiteu per comprar les entrades de veritat, eh? Que és que... Vinga, aprofiteu per comprar les entrades, que tenim temps. A veure, un moment. Marta, fes una de les teves falques publicitàries d'un concert i no sé què. Aquest estiu, aquestes dues noies faran unes vacances molt diferents. La Clara, una noia molt organitzada que ha de tenir el control d'absolutament tot i que fins i tot ara mateix està cronometrant aquesta veu en off, ha planificat les seves vacances minut a minut. En canvi, la Núria ha decidit que aquest any s'ho prendrà amb molta, molta calma. La Clara té l'alarma posada a les 4 a.m. perquè ha d'estar dues hores exactes abans de l'embarcament del seu vol. La Núria està... dormint. La Clara està corrent de monument emblemàtic a monument emblemàtic sota 40 graus. La Núria
Continua a dormir! La Clara s'ha barallat amb una dona gran que s'havia intercolat davant seu a la cua d'un museu! La Núria s'ha trobat un bitllet de 10 euros a la platja! La Clara fa una cua de 2 hores per menjar en el restaurant més famós de la ciutat! I un cop a dins li diuen que ja no queden postres! La Núria s'està menjant un gelat i ha comprès el veritable significat de la vida! La Clara està tenint un atac de pànic als lavabos d'una estació perquè ha perdut un tren i ha de canviar tota la seva programació! La Núria ha inundat de baves la seva tovallola i li han donat el premi a la millor migdiada de la platja! La Clara s'està menjant la seva programació pujada a una estatua emblemàtica! La Núria s'ha trobat al Batman i s'ha enamorat i li ha demanat matrimoni! La Clara és puta! La Mary ja és aquí. Gloria Rei Juan Carlín. Ja és aquí, el rei Juan Carlín ha tornat a Aràbia. Can Patxà, però curt de gambals, és fill de cosins. No ha donat cap explicació, viu sense fotre ni brot. L'autèntic somni espanyol és Juan Carlín. Ha sigut aclamat a Sanxenxo, però no el vol veure ni el seu fill. Caçador d'elefants i de cérvols. Tot va ser un error, pobre Borbó. Lo siento, no volveré a ocurrir. O potser sí, ja és aquí. L'Amèric per fi ha tornat a Aràbia. Ho sap bé, la Constitució el té protegit. Per això, sa majestat, a la cara se'ns ha pixat. Ha venut armes als Emirats. Té comptes a Suïssa, a les Illes Caiman. I de 100 amants i 100 militars i els polítics criden així. Visca el rei, rei Juan Carlín. Si Aràbia tu vas... No et sento! Dies de fúria! Oli, Catalunyi. Espanya ens roba és una manera bastant barruera de referir-se a un fet palmari, que és que l'estat espanyol incompleix sistemàticament les seves promeses d'inversió a Catalunya, com per exemple les Rodalies. Hi ha un col·lectiu que es diu Batec, un nom bastant cursi, que ara faran una acció aquí. Llavors jo he vingut perquè m'imposa molt cachondo la joventut contestatària i organitzada. I baixo així perquè no se'm vegi la coronilla. Estem aquí, que es veu que no, és on passarà la cosa. Sou del Batec? No, ah, no, són guiris. Bueno, mira, mira allà. Ui, ui, ui. No paguem? No paguem, estem fins als collons de pagar amb una Renfe que no el fa ni... no dona ni 5. Que n'aprengui. No deia a la porta. És igual. Bueno, ara vaig, ja veuràs, ara no pagaré. Ja veuràs, ja veuràs. Passo per aquí. I no pago, no pago. Tot bien, eh? A tu te la pela, oi? Si paguen o no paguen, al final... Serà igual, un poc. Ja ho entenc, aquest. La merda que li deuen pagar. Tens la pancarta al revés. És una cosa que a vegades... Oli, Catalunyi! Sou com una mena de tsunami democràtic juvenil? No. Sou independentistes? Sí. I què més sou? Joves. Joves? Joves, bueno, joves no tots. Bueno, no, nosaltres dos. I tu, ojo. I llavors la idea és de tant en tant muntar un pollastre d'aquests. Si podem fer-ho cada dia a tot arreu, però bueno, a poc a poc. Després he quedat amb un portaveu de Renfe. Li voleu donar algun missatge a vosaltres perquè jo li traslladi? Que ens ajudi, home, a fer pressió perquè compleixi les inversions. El de Renfe, que t'ajudi el de Renfe. Home, que ens ajudi a fer pressió, no? Però... Adeu-hi, Catalunyi. Adeu-hi. Hosti, m'agrada perquè vostè està tan suat com jo, pràcticament, eh? Escolti'm, vostè agafa el tren normalment? Deixem fer-li. Jo no agafo el tren. Jo venia a agafar el metro. Ah! Però he vist el sidral, dic, mira. A vostè li va la marxa, eh, bandido? Els únics que fan alguna cosa són aquests nois. La joventut. Castells. No podien faltar els castells en una protesta de catalaneros així, una mica esplayeros. Coita, un pilar de 2,5. Malalt d'amor pel meu país. Ara hi ha la part una mica més cumba, potser, de la reivindicació. No fos cas que féssim una cosa agressiva i amb mala llet i prou, eh? Això ha d'estar aquí obert tot el temps possible perquè la gent no parli. Bueno, què? Què de què? Ara qui toca? El Raimon? Tots els cantants catalans, el que sigui, el que vulguis. El Quico Pi de la Serra? Està viu o està mort, el Quico Pi de la Serra? I pobret meu, ja ho miraré després. A veure si és mort. I li estem aquí... No. Com li ha arribat la convocatòria d'aquesta moguda? Perquè això a mi m'havien dit que era... Això és un secret i no t'ho diré. No t'ho diré, eli-oli-ole... Veus com surt la cosa ja a conveiar una mica? Eli-oli-ola... Intento pagar...
I què passa, que no puc? He tenir moltes ganes de pagar per pagar, realment. Perquè no, la pantalla no... Claro, claro. Vull dir, he suat molt per anar a cobrir aquesta acció d'aquesta plataforma que es diu Batec. Es queixen bàsicament d'una cosa, i és la manca d'inversió. Tenen multitud de canals a la seva disposició que per fer-ho, que no el fet de no pagar, perquè el no pagar és un frau que cometen contra tots. La proposta de Renfe és que si algú vol protestar, que ho faci mitjançant la bústia de queixes de la web de la Renfe. No, hi ha multitud de canals. La web de la Renfe, que funciona bé, la web de Rodalies de Catalunya... O el síndic de Greuges. Sí, també tenen un canal. Aquest últim pla d'inversió pressupostat pel govern de Pedro Sánchez, tu creus que s'acabarà complint, tot i que ara va a un ritme molt inferior al previst? No, sí, s'està fent. Disculpes, sobretot, per les molèsties que estan ocasionant aquestes obres als viatgers de Rodalies. O la Cambra de Comerç menteix, Antonio, o s'està invertint menys del que s'havia promès que s'havia d'invertir. Això no m'ho pots negar. Jo no entraré en guerra de xifres, eh? No entres a res, Antonio, eh? No, entro a tot. Entres a tot. El que necessitis. A la teva manera. No, home, a la que digueu. Vamos a trabajar para acabar con el adoctrinamiento que pretende el Ministerio de Educación. Pretenden adoctrinar a todos los niños a través también de los libros de texto. Vamos a realizar una revisión y la retirada de todos aquellos libros, de aquellos textos que contengan material sectario. Es una gran oportunidad para volver a reencontrarnos con los libros y para nosotros los contenidos en historia es evidente que aporta bien poco. Madrileña. GenCat informa. Arriba l'estiu i amb l'estiu els festivals de música. I com que hi ha més festivals que caps de setmana, Primavera, Sonar, FIP, BBK, HBO, KFC... T'oferim uns consells bàsics per sobreviure-hi. Recorda, el festival comença a la cua. Beu-te totes les birres que puguis abans d'entrar. El cos no, però la cartera t'ho agrairà. Cues de 5 hores per comprar un Frankfurt per 10 euros... Sempre és un bon moment per començar el dejú intermitent. La protecció és molt important. Aquesta no, aquesta no. La pots deixar a casa, no la utilitzaràs pas, campió. Ens referim a la crema solar, gorra i ulleres de sol. Per recuperar el sou de 3 mesos de l'entrada, recull gots de terra. Et retornaran un euro per got i faràs feliç la Thunberg. Actuen els teus dos grups favorits alhora en diferents escenaris? Doncs segueix recollint gots de terra. L'important són els euros de l'entrada i no la música. Com que és impossible agafar transport públic per tornar a casa, queda't a l'entrada i fes cua per l'endemà. I ja ho saps, beu-te totes les birres que puguis abans d'entrar. I tornem a començar. Generalitat de Catalunya, sempre al teu costat. ¡Oh, qué corbata, qué pantalón! Vamos, quítate el cinturón. Y la tarde de los dos. Mira que me das otra cosa. Sí, mire, era para dar un aviso de un incidente, un parte de un incidente. Sí, no, lo verán ustedes, pone chavineta. Incondicionals. Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat, no n'hi ha cap. Jo nunca he dicho que estuviese firmado. Nunca. Si el Pinyol vell, jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. ¿Qué coño te vas a ir? No ho digues això, papé. ¿Te quedas? Ni dinero, ni oferta, ni leches. Tu familia, tu orgullo, tu patria está aquí. Viene otro y al carré, y al carré, y al carré. Último día, ¿no? Aquí en La Sexta. Sí, y no quiero llorar más. ¡Ay, qué bonito! Te vamos a echar mucho de menos. ¡Suerte! Adiós, vosotros. Chao. Bueno, es que se va a hacer cosas muy interesantes. Nuevos retos, que tenga lo mejor. ¡El micro! Aquí hay mucha congestión. Quiero enseñaros la cola kilométrica que hay ahora mismo en este estadio que va... Uy. ¿Dónde está? Dios mío, hombre, se acaba de acabar. Os prometo que un segundo... Estaba, que la cola no empezaba de verdad, que sí que está. Que no nos engañe, que nos diga la verdad. Ja veus, que et porto calor per dies
Deixa'm que t'ensenyo com han quedat avui les temperatures. Potser no tan altes, tan altes com les d'ahir. Allà, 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 mira. Ui. Ha aparegut aquí. No, ara aquí. Veus? Ara cap aquí, ara cap allà. Una cena con el mejor marisco que se puede probar en la isla de Tenerife. ¡Qué guay! Yo te lo cojo, mi niña, yo te lo cojo. Que está un poquito mareada. Fíjate, Vittorio, lo que tengo por aquí. ¡Ojo! ¡Ah! Que tenemos un problema. ¡Ojo! ¡Ah! Que tenemos un problema. ¡La cucaracha! ¿Qué ha pasado? Hay por ahí un bichito que se nos ha colado en la cena. ¡Ah! Me lo comería todo. Entre Altea i Benidorm, mireu. Mare. Atenció! D'on han sortit? Digue-m'ho! De la platja, com un turista a l'Hotel Cactus, ahir. Mira, però tranquil·lament. Va pel passeig de les estrelles del cinema. Mira, mira, mira. Subrealista. Després de la pausa, Carol Rovira. Que et posis amb tot el cos penjant de la taula i que cantis la cançó. What if I'm down? Sembla un Kama Sutra, però no, no ho és. Vull que facis la cançó amb la coreo aquí al mig. Ai, pobre, ho va passar fatal aquí. A vegades m'odien, però ells saben que els estimo molt. Bueno, clar, jo crec que arriba un moment que has de matar els professors. Sempre amb el respecte, eh? Ojo. Notícia que semblava que era bona, com l'interna... diríem... Ara la paraula aquella que no surt. Internalitzar. Ara ja m'he fet, un lío, eh? Carai, eh? Mira, vostè està així passejant amb una vall. No, a vegades passegem. A son estiu com està? A son estiu, a vegades dona asco. Això sí que és un munt de merda. I tengo a Caterina, fijaos. Madre mía, es que yo a tu lado parejo... Ai, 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 que no caigo! Cuidado, eh? Vull dir, cuidado. A una platja d'Astúries, en aquest cas, a Salinas. Per tant, acabem amb aquesta situació. Què estan fent? Què? Venia a fer un massatge, perquè estàs molt tensa. Estàs de relaxar. Ai, m'encanta. Ai, tornem demà a partir de les 11 aquí, planta baixa. Gràcies, Mariola. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres. Oh, ¿qué sientes, ya, Nerea? Yo creo que ya le he cogido el truco, ¿eh? Sí. Bastante bien. Ay, no sé, pues es como... fíjate, ¿sabes los...? A ver, ¿qué vas a ver qué vas a decir? Ay, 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 ay. A ver, suele haber los antiestrés así que sueles tocar las pelotitas y eso. Ya tú sabes. Que fijaos ya cómo se mueve, porque esto, vamos, absorbe perfectamente, puede recordar a otro tipo de aparatos, pero eso se lo dejamos a los más imaginativos. Pues mira, en la teua ajuda anem a creuar ara per així. Ai, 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 ale, ale, ale. ¿Qué te pasa? Que mira, no me pasa a mi. Bueno, ja està, no pasa res. Sorre, un dito de agua. Has menjat tot el que dius i expliques els teus monòlegs? Sí, polles, sí. Me n'he menjat, no, polles. Fa venir gaire, aquesta hora. En què et gastaries 5.000 euros? En molta droga. Pim, pam, toma la gita. I què tal? Avui he quedat amb un youtuber, amb la persona que potser està més boja de les que han sortit a la història de TV3, després del Carles Porta i el Bitman. Mister! Muy buenas. ¿Estabas ahí, tío? Sí, sí, ¿qué tal? Yo te conozco muy bien, Jagger, pero aquí habrá gente que no sepa qué eres tú. ¿Puedes hacer en 5 segundos algo que defina perfectamente quién eres? Mira, por ejemplo, últimamente saludo muchísimo. Muy buenas tardes. Muy buenas. Ahí. Muy buenas. Luego, como mates a alguien, van a decir, siempre saludaba. Pero no hay previsión de matar a nadie. A ver, no me puedo poner la mano en el fuego. Claro, claro. Rebut, policía local, anem cap allà. Yo te he llamado a ti porque quería hablar un poco de la brecha digital. De Digital Rift. Te quiero presentar a una gente para ver si conocen el mundo youtuber, el mundo Twitch y quién eres tú. Ah, por supuesto. ¿Te parece bien? Me parece perfecto. Pues hala, venga. Estoy intentando ver muchas pelis ahora. ¿Sí? Las últimas así que me ha molado. Alcarrás. Me mola mucho. ¡Oh, de loco! Esto le gusta mucho a los catalanes. Sí, sí. ¡Alcarrás! Peliculón. Muy guapo. Luego me di Kung Fu Panda también. Ah, de locos. Muy en la línea de Alcarrás. Sí.
Seguro. Os presento a Mr. Jagger, es youtuber. Muy buenas, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Lo conocéis? Pues no tengo la suerte. Vale. Yo tampoco. Estar aquí en España y no en Andorra no parece youtuber. Claro. Hemos venido a acabar con esa brecha digital que nos separa tanto. Entonces, como él es un crack en los videojuegos y esto es un juego, lo que hemos pensado hacer con ustedes es jugar un partido de petanca. ¿Me tengo que dejar ganar o...? No. ¡Fora! ¡No volem trampas! Esto es un deporte, ¿no? Yo lo considero un deporte. Lo que es una pena es no estar la petanca metido en las Olimpiadas. El año pasado los franceses creo que lo llevaron a votación y creo que metieron a la Olimpiada los patinetes estos, que no sé cómo se llaman. Skateboard. Se impuso a Bueno, pues petanca, ¿no? Se impuso a la petanca. Maldito skate, ¿eh? Tony Hawk, aquí tienen nuestra opinión. Con respeto y con cariño. ¿Estáis ya listos? Sí, sí. Yo es que vengo con el espíritu olímpico de Barcelona 92. Bueno. Gonzalo Villani. ¡Vamos, vamos, equipo! A tomar por culo. ¡Oh, oh, oh! ¡Mira, mira, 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 mira! Tengo una ganas de jubilarme, os lo digo en serio. Ojo, Vicente. Uy, hay que sacar metro, ¿eh? Lo va a ver, lo va a ver. Claro. Lo va a ver. Ojo que lo va a ver. 51,6. 51,6. Vale, vale. 55,2. Vale, hemos ganado. Es nuestro, ¿vale? Ese punto, ¿no? Un punto tenemos. Dos puntos hemos ganado. Dos puntos. No, has perdido. Hemos perdido. ¡A tu casa! La primera bola se la ha ido un poco, luego muy bien, pero tú eres una máquina. Escúchate, yo. ¿Tú crees que yo podría representar en los Juegos Olímpicos en un momento dado? Bah, sin ninguna duda. Bah. Siempre, para llevar el botijo serías cojonudo. La verdad es que nos hemos divertido, ¿eh? Ahí está. Por la petanca, sí, señor. Me han dicho que en Cataluña es donde se maneja buena petanca, ¿no? Hay más afiliados que Madrid. Joder, por fin en Cataluña sentimos que ganamos algo, porque últimamente... ¡Una mierda! Entonces, yo creo que esto ya está, Jagger. O sea, no hemos roto, sino la brecha digital hoy es un poco más pequeña. Sí, se ha puesto un poco de yeso. Hemos engrudado la... Me ha gustado. Per tant, president, ara els següents passos quins serien? Si una peseta diera cada español, pero no a mí, a donde tienen que darla, quizás salía de la deuda y después yo, no sé, me iría al estadio con todos los que han dado esta peseta para tomarme una copa con ellos y llorar de alegría. ¿Dónde está el coche? ¿Dónde está el coche? ¿Dónde está el coche? Ven aquí. En dirección prohibida, lo que sea. Pero ven con el coche rápido. Están las cámaras aquí. ¿Dónde está el coche? Es demencial. ¿Usted está aquí? Sí. ¿Y qué le parece el río? ¿El río? ¡Qué mierda! Un clásico absoluto. Maravilloso espectáculo, me he emocionado al verlo. Te lo digo de verdad. Si vols sortir a la TM, imita el teu moment preferit i penja'l a les xarxes amb l'etiqueta Vull sortir a la TM. Oasis Thermalcare, cura mineromedicinal de Vichy Catalán, patrocina aquest espai. Hola, sóc Carol Rovira i la televisió és cultura. La televisió és cultura. Doncs jo crec que la televisió és cultura, pot ser també basura. Et proposo que et posis amb tot el cos penjant de la taula i que cantis la cançó. What if I'm down? Sembla un Kama Sutra, però no, no ho és. Vull que facis la cançó amb la coreo aquí al mig. Ai, pobre, ho va passar fatal aquí. A vegades m'odien, però ells saben que els estimo molt. Bueno, clar, jo crec que arriba un moment que has de matar els professors. Sempre amb el respecte, eh? Ojo. I no matar-los literal, per favor. Si un concursant us emociona i voleu recompensar-lo d'alguna manera... ¡Pam! M'acabeu de recordar que tinc una cosa pendent amb el Miki. Mai li vaig tornar lo susto. Així que intentaré estos dies agafar-lo desprevingut i... ¡Pam! Sí. ¡Pam! Su puta madre. Ai, un segon al meu cor, un segon al meu cor. Sí, gràcies. Per l'APM, saps? Com que és per l'APM? Sí. Avui ens han passat un parell de coses per a nosaltres sorprenents. Un tractor que portava unes rodes ha volcat. M'encanta, Eduard, tio. És que nosaltres ho vivim com en normalitat, no? I entenc, me'n ria perquè entenc la mirada vostra de veure això, de dir... Jo crec que una mica les Terres de l'Ebre sí que som els grans oblidats. Cap a migdia, cap allà vora la una, se fa un moment
Ai, Maria Dolors ara ha marxat perquè crec que li truquen al timbre. La gent d'aquí potser som més correctes i allà som tal com raja, no? I després també l'accent nostre, que molta gent fa gràcia, no sé. Hi ha tantes paraules d'allà baix que m'encanten. Rustifaci, que és escalivada, per a vatros. Manos, és com... Mare meva, manos, em va ell, em va... Carnús, deixa'm estar carnús. Comencem amb una notícia que demostra fins a quin punt s'han degradat la feina d'actor. Diario Clarín, teatro para perros y gatos. El públic és aquest, eh? Aquest és el públic, sí. I els actors són aquests dos. Hòstia, és molt bo, això, tio. A veure, he fet coses friquis com a actriu. Però tant. Recordo una obra de teatre i llavors hi havia un moment que havia d'estar així, com a caminant per la línia del temps de la història, molt friqui tot, i el text començava, segons Barack Obama, llavors em vaig quedar així, saps? I faig, segons Barack Obama, em vaig quedar en blanc i vaig començar, la cosa està molt mal, la cosa està molt mal, però que ho vaig dir com 50 vegades, saps? I el meu amic estava allà i va fer clic. Ja ho sabeu, divendres a TV3, Eufòria. I bye bye, hasta otro ratito. ¿Quién es tu cantante favorita? Edith Piaf, que bueno. No, pues igual a lo largo del programa te digo que me cante Rien de Rien. Que esa canción en realidad es Je ne pas... Je ne pas... Je ne regrette... Ànimos. Deixem-ho estar. Ahir el lots que va passar. No estàvem massa acertats, eh? Sempre ho sol treure, però ahir... Al revés. Duen dinàmica d'equip al perdedor i aposto avui m'he posat la camiseta de l'Espanyol. És que m'ha vingut el riure. Qué contentos, oye, yo creo que cuadra bien. Es muy bonita, es bonita, es bonita. ¿Qué querías, que nos hagamos una foto? Sí, ¿no? ¿No quieres una foto? Hombre, pues acaso no morimos si tenemos la foto. Hostia, no fotem. ¿A qué dos continentes pertenece Turquía? El continente asiático. ¡Muy bien! Has dicho asiático y te falta el otro continente. Continente Adriático. Es un mar, el mar Adriático. Es verdad, el continente americano. Bertín, ¿has ido alguna vez a por churros en chándal? Sí, de veces. Y yo también. Me encantan, ¿eh? ¿Las porras o lo...? No, no, las porras no me gustan tanto. No, no. Tiene una mente sucia. ¿Tú eres de mojarlo o en seco? ¿La porra? Digo, el churro. Pues me gusta mojar. Vale, ¿te gusta mojar? Me gusta. El churro. Estem fatals. ¡Esto es un desmadre! Aquí tienes esto para que lo quiera. La traca! I comencem la traca. En tercer lloc, Broncano, compte que tens competència. Buenas noches. Me he quedado con tu cara porque me ha gritado muchísimo también. Claro, porque está muy bien. Yeah. ¿Te puedo dar dos besos? Bueno, vale. ¿Quieres aprovechar este momento para dedicar unas palabras a alguien? ¿O sí? Ya que... A ver, chicos, yo es que tenemos... Este verano tenemos... Creo que ha sido mala idea decirle esto, pero... Calla, calla, Broncano. Es que tenemos... Ya me he equivocado. Joder, que está con Broncano. ¡Oh, yo tengo una ilusión muy grande. Espera, os voy a dar dos besos a mí. No me gusta más, ¿eh? ¡Gracias, público! Loca, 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 loca. Mi sobrino, Eva y Antonio, se casan este año. ¡Bravo, enhorabuena! ¡Entonces yo quiero que me diga la abuela! ¡Levantaos! ¡Levantaos, levantaos! Tierra, trágame. ¿Calía todo eso? ¿Está ya todo? Estoy ya muy contenta. Pues muy bien. ¡Puah! Madre mía. Qué mejor, qué mejor. Por favor, que se la lleven. Gracias, público. Gracias, público, ¿eh? Esto me lo has dejado. A mí me encanta un micrófono. No me diga. En segon lloc, un casament ecològic. Jordi, en aquest moment acabem de presenciar un casament, com tu has dit, entre una persona i un arbre. ¡Que me caso! Mireu, aquí tenim la Núvia, o Nubi, que és una alzina. Qui és l'afortunat? Doncs aquesta persona d'aquí, que és en Richard Torres, que ve de Perú. Hola! Primer de tot, què fareu aquesta nit de noces, que tenim moltes ganes de saber-ho? Estoy unido para siempre y por siempre. Amén.
¿Cómo va a anar això? ¿Va ser un amor a primera vista? ¿Cómo vas trobar aquest arbre? Bueno, lo conocí a las 3 de la mañana, porque llegué más o menos a esa hora y el taxi me dejó por acá. ¡Qué bonic, qué bonic, qué bonic! Y un flechazo un poco, ¿eh? Un flechazo, sí, porque es más chiquitito de aquí. Como que me dio mucha ternura. Has estat amb 18 arbres, aquest és el 19. Una mica infidel ets tu, eh? Es que en realidad los árboles a mí me perdonan todo. Oh, claro, claro. Si fuera un humano que se está casando con diferentes mujeres, estaría mal. Pero en este caso la bigamia ecológica es maravillosa. He renunciado. Estás enamorado. Estoy enamorado. Si todos los seres humanos nos podríamos poner a ese nivel con la naturaleza, dejaríamos de polucionar el mundo de tantos seres humanos. El món va sense rumb, però ens ho hem passat bé una estona. I en el número 1, un riure de concurs. ¿De qué color son los ojos de los vampiros vegetarianos de Crepúsculo cuando no tienen hambre? La cosa promete hoy, ¿eh? Ni idea. ¿Verde? ¡No! Que soy vegetariano, ¿no me has visto? ¡Ay, que se vea! Ay, Juanma, tu turno. ¿A quién quieres retar? Estrella. Vaya, por Dios, mira Estrella, qué suerte. Ponte la gafa otra vez. ¿Qué le vamos a hacer? Lo siento. Eso es más complicado de lo que yo pensaba. Me cogieron de prima. Lo mejor de todo es que... Yo, pues, ¿qué le vamos a hacer? Se cogió la gafa. Tan tranquilito. Tenemos... No puc més. Elige tema, Juanma. Buen olfato. Buen olfato, venga, va. És impossible, és impossible, és impossible.